el 3D és una rèplica exacta de l'anatomia del pacient per poder simular antes de la intervenció tota la intervenció quirúrgica que se li realitzarà en aquell pacient, de manera que podem previndre possibles complicacions que pugui tindre. El que fem és planificar, per exemple, la col·locació dels cargols per a recanvis protèsics, de manera que al fer-ho a l'ordinador veiem quina és la trajectòria més ideal i jo a partir d'allí puc dissenyar instrumental quirúrgic personalitzat que ja conté tota la informació que has vist a l'ordinador, que has vist que és l'abordatge més òptim. Permet reduir temps de quiròfan, permet millorar els resultats, la tècnica que utilitzem. Ja permet evitar el desplaçament de pacients a Barcelona, a altres centres, per exemple, per a fer algunes cirurgies que gràcies a aquesta tecnologia hem pogut començar a fer aquí en aquest centre. La comunicació també millora molt perquè el tenir la peça impresa, no totes les que fem ni les imprimim, però les que imprimim permeten al pacient entendre el que se li va fer, com serà l'abordatge, i al final està demostrat que entendre millor el procés implica un millor resultat perquè el pacient té millor adherència al tractament i a la recuperació i és més conscient del que ha de fer i del que s'hi té que fer.